Jo ploraré amb llàgrimes de terra i cridaré fortament pels carrers. I m'oiran els anys i la ignomínia i floriran la pedra i la bandera. Jo ploraré a grans crits per la terra, contra aquest foc immerescut destí. I seré foc, seré un arbre de foc cridant, plorant i reclamant tothom. Ciutat, ciutat molt casta de balcons. Ciutat, ciutat amb les barres cremades. Ciutat, ciutat d'interiors de seda. Ciutat, ciutat de fonts i ermites d'aigua. Ciutat, ciutat socarrada ceràmica. Ciutat, ciutat amb aigua florida. Fonts de llibertat, tots els llibres i la història hi han trobat. Ciutat, cremar és com un feix. Fora és un feix afegit al gran foc. Pedres, taulells, estatures de l'odi. L'odi més gran que mares han parit. L'odi més gran de feroç desventura. L'odi més gran de 3 avemaries. L'odi més gran, tassa culleradetes. L'odi més gran, l'estiró de la mort. L'odi més gran que té destinatari. Ferocitat i lluminositat van de la mà on cremen els teus ossos. Afegiré més foc a la foguera, on cremes tu, on cremen els teus ossos i els dels teus fills. Raça maleïda. 13 Buscaves amistat, passejant per la vereda, per les fonts de llibertat, tots els llibres i la història hi ha trobat. Passejant per la vereda. Vindicatives llomes, tela de flac, pols, lloses que ho diuen, o puig, o peix de plata, o llum que atorga dons inescrutables al jorn, o foc, fogueres, sarments, còdols cremats, rajoletes, cadires. Obrireu les finestres, el llit revoltat. Sota la brusa dureu el segell de l'alba, dia de força acumulada, dia, les taules coixes, les portes soltes, sols romanen les bigues del retaule, sols resta la pena. Oh, la fúria que torna i refà l'escut. Amb els 4 dits, traça les 4 barres, barres de sang, de foc. Anirem com els pelegrins de barba de terra, repassarem els rosaris de pinyol d'oliva, i serem entre els rocs de la llum la bandera al vent del món. Jo us ho dic, companys, albileu les zones com un nu que creix, com un pell de plata. Jo us ho dic, companys, repetiré sols els noms. Dipositaré les pedres una per una a la porta del temple. Me'n tornaré als camins. A l'alba han de florir les pedres. A l'alba. Passarà un riu com una mà dolcíssima. Passarà un vent com una mà plena d'amor, amb extremada delicadesa. Perquè el país renaix, ens espera, amb la pana negra dels diumenges, amb el tomeo al trau. Jo us ho dic, germans. Creua un peix al jorn, pujols de llum. Sota les teles, les tendes mamelletes. Vals, martell i puny. El país retorna. Ciutat de cabeza, l'única ciutat eres tu. Aquella mort que no trobarà terme, aquella mort excedida a cabassos, serà la mort del rei Felip V. Serà una mort del tot inacabable. Es morirà a poc al llit. Es morirà irrevisiblement. Es morirà un glopet cada dia. Es morirà de mort inapel·lable. Es morirà lentament, a poals. A poc, inexcusablement. Mai no del tot i sempre a poc. Serà una mort de lenta cullereta. Serà una mort com un xarop benèfic. Serà una mort de cara a la paret. El anadís està de carabasso de moniato i les dues coses tenen que tindre llima i canella, sucre, ous i almendra la que vulguis posar-li. Conforme estiga de dura blaneta han de posar-li. Això, un litro de... D'aigua mig d'oli. I després li poses la farina, normalment és 1 quilo, 1,2 kg, conforme estiga. L'oli, que no siga d'oliva, però tampoc de semilles massa fi, saps? El més grosser. Molt bé. I després ja és ablanit en l'ou com tu te parega. Tens que tenir cuidado perquè no te se faci sin a pedretes. Sí. I a vegades tenen entre 30 i 40.
companyia d'una desbrossadora, anem allà. Molt suaus són les nits del Bellveret. Ai, que clares són les nits del Bellveret. Com abocat a una cisterna, com abocat a un aljub, com abocat a un pedregós i silenciós procés. Mira, enllà, a poc, mentre la nit segueix i dormen les gens. La lenta i molt costosa fàbrica de la ciutat, els còdols, les columnes, les finestres, un ventítjol, un dit de brisa, un no-res com el treball mut a les miretes dels ulls. A poc aixeca un ciprès, un fragment de muralla, la col·legiata, un escut, un castell, el campanar, una galta. Molt suaus són les nits del Bellveret. Ai, que clares són les nits del Bellveret. Pàtria, mot dur, dolç com un genoll, com ho és la vida, que dissemina una pols, l'acumula, la fa pedra. Pedra d'altar, pedra de puny, pedra de cor, pàtria. En el nom dels fills, dic el teu nom. En el nom del ganivet, en el nom del fill, en el nom de l'oli, en el nom de les extremades cuixes, en el nom de l'escut, fal, el puny, en el nom sacre de la bandera. Terra lliure! El castell. Fronteres, merlets, assenyalades fites, piques de pedra colcada, clivells de les paraules de camp madures, canyissos, torna al país, la pau agrícola, els miralls de la lluna, els llavis sosegats, les esquinçades pupil·les, i sem la llum com una bandera extensíssima, torna al país, quals de cal, festa major, alfabregues, camins nocturns perduts, caragols sofregats al sol, graons d'antiga música, torna al país. Himnes i frontats, esmolats de ganivet, crinera, poltre que anuncia el fet, mariners d'ampla xarxa, les finestres obertes, el fill, l'amor, torna al país. Plaça del Collar de la Coloma. Et veig en cel, corona astral, zodiac, plaça del Collar de la Coloma. Assumpta entre palmeres i coloms que han sortit de la cova sols per acompanyar-te. Et veig al cel, intacta, preciosa, amb la quieta vivacitat dels teus dies, les persianes caigudes a la porta de les cases, les cortines, un olor de foc de llenya, els balcons, les finestres, com en un quadre antic. Assumpta ja dels dies i dels assumptes, et rememore, et veig, et contemple. Ets plena de gràcia, plaça. Ets plena d'olor de nards ocults i fragàncies noves, aljubs de cisternes. Déu et salve, plaça del Collar de la Coloma. Déu et salve i et preserve aquesta pau humil, el gran sossec d'aquestes nits, amb un paller d'or al centre del collar. La nit l'únic Déu en què crec, els tres versos de la dona impossible que veig, l'addicció als seus ulls i als seus besos, dependència dels seus malucs, que em fa
farem? Sóc així, crec que jo ja no tinc cap remei. Què en farem amb els vicis? Són humans i jo sóc massa humà. Vaig tancant bars, oblidant petits pesars. Vaig entrant a nous recordant les il·lusions fins al matí quan ix el sol indiscret i assassí. El beneplàcit de la nit. Els fanals dels carrers s'emmirallen amb estrelles d'aquest firmament. Esta nit desbocada cavalca a través dels carrers i del temps. I al final no hi ha pa, tant si dorms sol com acompanyat. L'endemà, soledat, l'accessori de modernitat. Vaig tancant bars, oblidant petits pesars. Vaig entrant a nous recordant les il·lusions fins al dematí quan ix el sol indiscret i assassí.